Avui, al fer la jornada Magnet, hem pogut exposar part de la feina que fem a l'aula a les famílies. Fèiem cua fora, però esperant el moment de poder entrar. És vital exposar-ho perquè d'alguna manera necessiten, no?, els alumnes veure que allò té una repercussió a nivell escolar, perquè ho han vist tots els alumnes, però també a nivell de famílies i d'escola i de Sabadell, no?, de ciutat. És una manera de poder viure una mica el seu aprenentatge i poder fer un acompanyament molt més actiu, i crec que és que aprenem nosaltres i tot. Aquestes maquetes les hem fet amb fang. Tenim un esquelet i hem mirat els ossos de l'esquelet per fer la forma. Aquesta és la pelvis. Aquest és el crani. El nostre projecte és Sembrem Salut, i és un projecte que és des de P3 fins a 6è de primària. La part més mèdica ens l'han explicat els estudiants de 5è de Medicina d'aquí al Taulí, però després nosaltres també hem treballat la part més social, matemàtiques, molta llengua, o sigui, diferents àrees que es treballen a l'escola relacionades amb aquest tema. Una de les preguntes que es van plantejar els alumnes, no?, era què volia dir menjar saludablement. I a partir d'aquesta pregunta van venir els alumnes del Taulí, que són alumnes que estan fent medicina, i ens van anar explicant, doncs, què volia dir això, no?, què volia dir saludable, equilibrat, ens van explicar els tipus de menjars que hi havia. I a partir d'aquí van sorgir d'altres preguntes, que és la xarxa que nosaltres tenim exposada, i a partir de les altres preguntes és anar estirant fils i anar treballant tots els aspectes importants, no?, que estan dins dels criteris també que treballem a cicle mitjà. Se'ns ha acudit, no?, de fer menús setmanals saludables. Meitat del plat havia de ser de verdures, fruites i hortalisses. Un terç havia de ser de proteïnes i l'altre terç havia de ser de carbohidrats. Tot va començar quan dos experts del Parc Taulí ens van dir qui és l'Enric. Enric és un noi de 19 anys que té una addicció a l'ús digital de les pantalles. I ens van fer una pregunta: quin és el servei de l'Enric i quin és el servei sa? Ens van explicar l'hormona del plaer, la dopamina i moltes coses sobre el cervell. Amb aquest projecte hem treballat les addiccions, les conseqüències, el sistema nerviós perifèric i central, les neurones, tot una miqueta al cos. Ens va interessar veure què tenim sota de la pell i doncs vam buscar coses. El que hem descobert és que tenim molts sistemes, els ossos, els òrgans, el sistema muscular i les artèries, bueno, i l'últim és l'òrgan. Avui ha estat patent que els nens viuen el tema. Nosaltres, per exemple, els de primer B, treballàvem la son i el descans. I quan ells expliquen el que hem estat treballant, el que hem anat veient, veus que ho han integrat. I aquest treball per projectes, doncs, és molt més motivador. Ara, després del projecte, em fixo més en els menjars, si és més saludable o si està dividit bé i si hi ha les proporcions correctes. I farem un ús molt diferent de les pantalles. Passarem més temps amb les nostres famílies que amb les pantalles. Avaluar és complicat, no?, quan estàs treballant transversalment. Has de tenir molt la mirada en el nen, la mirada contínua, no?, perquè és una avaluació contínua, no pares d'avaluar. D'alguna manera et serveixen molt els vídeos, et serveixen molt aquí, per exemple, has fet una avaluació de l'exposició oral que han fet, per exemple, perquè et tens molt clar, no? I també avaluem molt, jo en aquest cas hem treballat molt en grup cooperatiu. Llavors, què passa? Que quan treballes en grup cooperatiu també hi ha una autoavaluació. Ells s'han fet una autoavaluació, hem treballat amb dianes d'autoavaluació, hem treballat amb rúbriques i s'han anat autoavaluant. I amb aquesta autoavaluació tu també veus, no?, com està l'alumne, en quin punt està l'alumne i en què ha millorat, perquè no només és en quin punt està, sinó d'on prové i cap a on anem. El que més m'ha agradat, doncs, ha sigut compartir les idees i, doncs, fer la maqueta. Treballar en grup, m'ha agradat molt treballar amb el grup, amb els meus companys. Una cosa que m'agradi de l'escola, no et sabria dir, però la proximitat, la dedicació, la vocació, les ganes de que això funcioni, de que els nens aprenguin, la il·lusió, potser és la il·lusió, sí.
Quan venen metges, auxiliars o qualsevol persona del Parc Taulí, primer que venen amb moltes ganes, expliquen molt bé les coses i als nens jo crec que els hi servirà per tot, inclús per no tenir por d'anar al Taulí si han d'anar algun dia a l'hospital. Eh que sí, que t'ho vas passar molt bé quan van venir els metges? Clar. Poder treballar amb un referent com són els estudiants i els professionals del Taulí és un luxe. Els tenim aquí com a veïns, però a més doncs fem això que s'anomena xarxa, no? Sortir una mica de l'aula, sortir de l'escola tancada i poder treballar en un entorn proper, però a més en un entorn que és de qualitat. Per a mi, treballar amb vosaltres en el projecte Magnet m'ha semblat una molt bona oportunitat per tenir l'oportunitat de transmetre els nostres coneixements a persones que són molt petites però que tenen molta il·lusió per aprendre. I això és algo que no fem al llarg de la carrera i que ho he trobat molt interessant. Yo creo que como médico es importante aprender a transmitir la información y es importante que ustedes sepáis cómo hacer una buena promoción para la salud, para estar sano. També ens ha servit perquè des d'aquestes edats tan petites és important la prevenció i tenir consciència de la salut. I per nosaltres ha estat una experiència totalment nova, que no estem acostumats aquí a l'hospital, i crec que molt enriquidora per tots nosaltres. Moltes gràcies. Bien, moltes gràcies i la recomanem totalment pels següents estudiants. Poder participar al projecte Magnet ha sigut una experiència d'allò més enriquidora, perquè ens ha pogut permetre ensenyar tot allò que hem anat aprenent aquests anys, però també aprendre molt, sobretot dels més petits. I estem molt contents per haver participat en aquesta escola que ens ha acollit tan bé i que han tingut tanta bona comunicació per treballar amb els professors i amb els més petits. I en general tots els grups estan molt contents amb el treball i tots hauran après una mica una cosa nova. Crec que està superbé que ens donin aquesta oportunitat de treballar amb nens petits per a qui li agradi i també d'ensenyar-li a la gent que al final és el que farem com a metges en el dia a dia. Thank you.